Hola, descobridors! Estem al World Trade Center de Barcelona. Aquest nucli empresarial es va inaugurar l'any 1999. Aquest conjunt està inspirat en un gran vaixell. Es distribueix en quatre edificis. A les seves instal·lacions hi ha oficines de lloguer, sales de convencions, comerços i tot tipus de serveis. El World Trade Center de Barcelona forma part de la red de World Trade Centers Associations, amb seus a més de 90 països. A les plantes de més alçada pots veure el Monument a Colón, el Moll de la Fusta, el Centre Comercial Mare Magnum i fins i tot el barri de la Barceloneta. Aquest complexe té 40.000 metres quadrats d'oficines de lloguer. Un centre de congressos, convencions i reunions amb 20 sales diferents, amb una plaça central espectacular de 2.500 metres quadrats i un hotel de 5 estrelles, el Gran Hotel Marina, amb 291 habitacions. El World Trade Center va ser dissenyat per l'arquitecte reconegut Henry Mitchell Scott, nascut a Boston, Massachusetts,